Avui és el dia, ha estat el dia de la Festa Nacional del Pakistan. Commemoren 60 anys des de la proclamació de la independència, l'any 47, d'aquest estat, un estat important estratègicament al món, un estat complicat, un estat que fa sotmetre difícils, un estat que té una migració, una comunitat de migració aquí a Catalunya entre 30 i 40.000 persones, segons diferents fonts, des de la Fundació Catalanista Demòcrata Trias Fargas i específicament des de l'àmbit que treballem en incorporació de les noves immigracions aquí a Catalunya i he estat present. He estat present al costat, evidentment, fins al president Pujol, amb la Francina Vila de Convergència de Barcelona, amb el senyor Soler Obiols i amb altres simpatitzants. La nostra presència ha estat bastant més que simbòlica. No només el discurs important del president Pujol, que ha demanat que estimessin aquest país, que aquest és un país que ja ho saben, que valora la convivència, que han de participar també en el futur d'aquest país. Els he demanat que aprenguin la llengua, sobretot el jovent, els petits. Nosaltres hem fet molts contactes, hem aconseguit parlar amb associacions, i també jo, pel meu compte, he buscat contactes amb gent jove, que potser no estan, uns d'ells no estan associats, però en canvi que tenen inquietuds de fer molt regal algunes coses. L'intenció de tot això quina és intentar donar la mà, intentar fer un pont, intentar que aquesta comunitat vegi que des del catalanisme polític hi som, que a través de nosaltres poden també, perquè no, conèixer una mica més el país, que nosaltres els hi hem de demanar que s'incorporin, que s'integrin en aquest país. És el primer repte més important que tenim els catalans avui, al meu entendre, la integració de les noves immigracions, que han vingut en 10 anys. Més d'1 milió de persones, 1.200.000, 1.500.000, són xifres diferents, però que en tot cas són xifres enormes, en tan poc temps de gent que encara coneix poc. Però bé, jo penso que la nostra presència fa quelcom més que, diguem-ne, que sigui. La nostra presència és per ells una mica el fet del reconeixement que el país de Catalunya s'interessa pel que fan, s'interessa per les seves festes, s'interessa per la seva història, s'interessa pel seu present. Hem parlat amb gent del que passa políticament en aquests moments al país, del dolor d'atemptats que repeteixen. Hem parlat també dels elements de corrupció que tenen en aquest país. Això penso que